Com esteu? La calor intensa té ja les hores comptades, encara en farà. De fet, aquest dijous les temperatures només baixaran de forma lleu, un grau potser cap a les comarques de Ponent. Podrem superar, atenció, els 35 graus encara a l'interior, però clatellada forta als termòmetres a cara divendres. Fixeu-vos aquest mapa representatiu, màximes que poden caure entre 5 i 7 graus cap a les comarques del nord. I és que arriba un canvi a temps. De fet, ens afectarà dijous al vespre en forma d'una tongada de ruixats i tempestes que afectaran el Pirineu, Prepirineu i també últimes hores comarques de l'interior i fins i tot del prelitoral. Durant la nit de dijous a divendres, aquestes pluges es poden estendre a més comarques de l'est i fins i tot de forma dispersa i irregular en trams de la costa. També destacable a partir de divendres a tramuntana. De fet, baixaran les temperatures i bufaran forta intensitat durant tot el cap de setmana també, especialment cap a la Costa Brava. Com sempre, recordeu, podeu continuar informats a través del web ara.cat/meteo i acabem amb dues de les vostres fotos.